Any 2012. Beneficis del Banc Santander, 6.315 milions d'euros. Beneficis del BBVA, 4.406 milions d'euros. També el 2012, Rolls-Royce, els cotxes de luxe, obté el millor resultat de ventes de la seva història. Eixa és una cara de la moneda. L'altra cara de la moneda són 725.500 aturats i aturades al País Valencià o les 12.260 famílies desnonades al País Valencià l'any 2012. Les dues cares d'una moneda, la moneda de la crisi, la que suposa que cada vegada els rics són més rics i els pobres són més pobres. Una crisi que s'està saldant amb un trasbassament de les rendes del treball a les rendes del capital. Això és el que han fet i estan fent les polítiques dels partits del sistema, permetre una acumulació de riquesa en poques mans. Els diputats i diputades d'aquests partits, els ministres, els consellers, les conselleres, són els còmplices necessaris dels grans poders financers. Sense les seues mesures no seria possible que la banca sempre isque guanyant. I el cas de l'habitatge és l'exemple més il·lustratiu alhora que dramàtic del que estic dient. Les seues polítiques, insistir, les dels partits majoritaris de moment, van portar a la bombolla immobiliària, a l'especulació, al sobreendeutament de les famílies, perquè hipotecar-se pràcticament era l'única manera de tindre un habitatge, i al País Valencià més que a cap altre lloc, perquè així sempre som alumnes avantatjats. I a construcció desaforada, augment dels preus de l'habitatge i nula política d'habitatge públic no ens ha guanyat ningú. I aquestes mateixes polítiques són també les que han expulsat del mercat de treball a milers de persones al País Valencià, a milions a l'Estat espanyol. El còctel perfecte. Barregem hipoteques, sobreendeutament, atur i el còctel esclata. I el còctel esclata i ens ha dut a 40.000 desnonaments al País Valencià des de l'any 2008. A l'Estat espanyol, més de 500 desnonaments cada dia. Eix és el resultat de les seues polítiques. 40.000 famílies que han sigut expulsades de sa casa per no poder pagar la hipoteca perquè estan a l'atur. Per contra, la banca, principals responsables de la situació econòmica que estem patint la gran majoria de famílies treballadores, han sigut rescatada amb diners públics. 185.000 milions d'euros han anat a la banca. Als culpables se'ls salva i a les víctimes se'ls condemna a pedres a casa i a seguir endeutats de per vida. Se'ls aboca a l'exclusió social. En la crisi del 29 eren els grans banquers els que estiraven dels gratacels. Ara són persones desesperades les que es lleven la vida davant de la mirada inhumana dels que mouen els fils de la política i l'economia. Contra la injustícia dels desnonaments no s'han pres mesures, ni a nivell estatal ni a nivell de País Valencià. Durant anys han estat votant en contra de cada una de les propostes que feia Izquierda Unida per a canviar la llei hipotecària. S'han oposat a les mesures que planteja no sols la plataforma d'afectades per la hipoteca, sinó que també la recolzen més d'un milió de persones que van signar la ILP demanant una moratòria en els desnonaments, la dació en pagament i el lloguer social. Al País Valencià no s'ha pres ni una mesura efectiva, sols maquillatge, sols mesures per a fer-se la foto, res més. I justament al País Valencià som el territori de tot l'Estat on més està colpejant aquest drama social. Ser els últims durant molts anys en polítiques d'habitatge públic i els primers en fer polítiques a major glòria de les promotores privades, amb la inestimable ajuda, clar, de la CAM i Bancaixa, que en pau descansen, ens ha portat a ser capdavanters en desnonaments. El 26% de tots els desnonaments de l'Estat espanyol es produeixen al País Valencià. El 26% de tots els desnonaments, quan sols tenim el 10% de la població. Vostès han considerat l'habitatge com un bé especulatiu,
un negoci, una forma de fer diners, d'invertir. I és aquesta concepció de l'habitatge, d'on ens venen tots els mals. Perquè l'habitatge no és un bé per a fer diners. L'habitatge és un bé de primera necessitat, una necessitat humana. L'habitatge és un dret reconegut fins i tot en la Declaració Universal dels Drets Humans en el seu article 25. I les administracions haurien d'haver complit amb la seva obligació de garantir aquest dret a tots els ciutadans i ciutadanes, però no ho han fet. S'han dedicat a afavorir la construcció desaforada, s'han dedicat a afavorir l'especulació i com a conseqüència tenim 500.000 d'habitatges buits al País Valencià i 12.300 desnonaments l'any passat. El 16% dels habitatges que hi ha al País Valencià estan buits i no estic parlant de segones residències, no estic parlant ni de l'apartament de la platja ni de la caseta del poble. Estic parlant d'habitatges buits, absolutament buits, que no tenen cap ús. L'habitatge té una finalitat pròpia. Un habitatge té que servir com a sostre, servir per a que una família estigui vivint dins. I així, en el País Valencià, n'hi ha 500.000 d'habitatges que no estan complint aquesta funció que se suposa que han de tindre les cases. El que demanem des d'Esquerra Unida és un gir radical en la forma de concebre l'habitatge. Cal passar de l'habitatge com a mercaderia a l'habitatge com a dret. I per això volem que s'assegure la funció social de l'habitatge. Volem que es legisle per acabar amb la contradicció de cases sense gent i gent sense casa. Una contradicció que ens fa una societat molt més injusta. Demanem que es legisle per a garantir que tothom tingui un habitatge digne. Que els bancs, amb la complicitat del Consell, no puguen enviar a famílies a viure baix del pont. Exigim sancionar als bancs i a les promotores que tinguin cases buides. Volem que es posin mesures eficients per a potenciar el lloguer. I si s'ha d'expropiar a un banc per a impedir un desnonament, que s'expropie. Són mesures que, per exemple, ja s'estan aplicant en Andalusia. Ja que tant els agrada parlar d'Andalusia, que sempre tenen Andalusia en la boca, parlem d'Andalusia. Parlem avui d'Andalusia i parlem del que s'està fent en Andalusia respecte a l'habitatge i respecte als desnonaments. Segur que avui, ara, ja no tenen tantes ganes de parlar d'Andalusia. Totes aquestes mesures s'estan aplicant en Andalusia gràcies a Izquierda Unida. Mesures que suposen un exercici de la defensa de l'interès general front als interessos particulars de la banca i de les grans empreses. Són mesures, totes les que estem proposant, que apunten directament als culpables de la crisi i són mesures que van en benefici de les víctimes. Senyories, per acabar amb els desnonaments, cal plantar cara als bancs, cal tocar la butxaca dels rics i cal tocar el compte bancari dels poderosos. I si es vol, es pot. Gràcies, senyora Albiol. Gràcies, senyor president. Bueno, como esta enmienda no nos la esperábamos de esta manera, pero claro, todo se puede esperar de ustedes, ¿no? Que hablan de lo que les conviene de cualquier manera. Decir sobre la enmienda para dejar el tema zanjado que se olvidan de todas las medidas que sí que se están poniendo en marcha por parte de todas las administraciones, por parte de a nivel local, a nivel provincial, a nivel autonómico, para que no solo los niños, señora Oltra, no solo los niños puedan comer, sino toda la familia entera, eso es lo que dijo la consellera, que le importan tanto los niños como toda la familia. No quiere dejar a nadie sin comer, sea niño, sea mayor, ¿de acuerdo? Con este tema, que además creo que ayer también ya el conseller de Sanidad hizo una amplia explicación y muy clara de las políticas que se están llevando a cabo, me voy a centrar en la moción que presenta en un primer momento, en ese decreto ley. Dice, no hablemos de Andalucía o vamos a hablar de Andalucía. ¿Cómo no vamos a hablar de Andalucía si su moción precisamente habla del decreto ley de Andalucía? Claro que sí. Pues claro que vamos a hablar de Andalucía. Bueno, le diré también que es otra forma. Aquí otra de las cosas que hacen es, como
por proposición de ley, no han podido llevar a cabo esa inclusión de decreto ley de Andalucía, pues lo hacen a través de la moción. Sorprendería si fuese si lo propusiese otro grupo, como lo proponen ustedes, pues es lógico y normal, ¿no?, que siempre vayan buscando ahí la forma de intentar que se aprueben sus propuestas. Pero saben que sobre su proposición de ley, que se puede aplicar perfectamente a esta moción, ya hubo un acuerdo del Consell con criterio desfavorable para su toma en consideración y disconformidad en su tramitación. Y lo hace de forma muy motivada, entre otras cosas porque que lo podrían haber corregido ahora, pero claro, como ustedes no saben corregir absolutamente nada, no corrige el decreto ley en Andalucía. Hace una modificación de sus leyes de vivienda precisamente para poder aplicarlo, pero aquí, como no se sabe ni en qué país viven ustedes, porque como no saben en qué país vivimos ni en qué comunidad autónoma vivimos, vivimos en la comunidad autónoma de la Comunidad Valenciana, aquí tenemos una legislación aplicable a la vivienda y esa legislación hay que tenerla en cuenta y ustedes no la tienen en cuenta. Por lo tanto, es uno de los motivos, el primer motivo por lo cual jamás podríamos aprobar su moción, porque contradice en muchos puntos la legislación que actualmente tenemos vigente en la Comunidad Valenciana. Sí, es un modelo totalmente y claramente intervencionista. Aquí se ha dicho que hace falta intervenir. Bueno, pues nosotros optamos por ir por otro lado. El tema competencial también es verdad que se cuestiona mucho con el decreto ley presentado. No estamos de acuerdo. No queremos crear ese conflicto competencial y, por tanto, es otro motivo por el cual denegamos su decreto ley. Y el tema de la financiación, cómo no, de nuevo presentan, piden, sin decir cómo financiarlo, de dónde sacar para poner. Porque, claro, se necesita partidas presupuestarias para llevar a cabo todo lo que dice el decreto ley que ustedes proponen, pero no dicen de dónde sacarlo. Pero es algo que suelen hacer también. El Consell saben que sigue un modelo muy distinto al que ustedes plantean, de cara a garantizar el derecho de acceso a la vivienda, a una vivienda digna. Y sí, toma medidas. Toma medidas para que todos los ciudadanos valencianos tengan ese derecho. Un modelo basado en la acción directa de la Administración, poniendo en valor su patrimonio público de viviendas, no como hacen ustedes, mirando para otro lado y olvidándose de todas esas viviendas vacías que tienen en Andalucía, que son propiedad de la Junta y que no las ponen en valor, no las pone a disposición de todas esas personas desahuciadas. No, ustedes lo que hacen es mirar más a los bancos y a la propiedad privada. Pues nosotros vamos de la mano de todas esas personas privadas que tienen sus pisos y que los quieren poner en alquiler. Pues conveníamos con ellos, conveníamos con las entidades financieras, pero conveníamos y se ponen a disposición de las personas que lo necesitan, personas con riesgo a una exclusión social o que han sido desahuciadas, estas viviendas. Ustedes coartan la libertad. Nosotros lo que hacemos es aumentar esa libertad y crear oportunidades. Mire, son 92 convenios con ayuntamientos desde 2001 a 2012 los que se han creado y se han hecho 22.000 viviendas de protección oficial. A nosotros sí que nos importa la vivienda pública y sí que nos importa el derecho al acceso a la vivienda. A ustedes les queda mucho que aprender. Muchas gracias, señoría. Diu la señora Díaz. Como ustedes no han podido debatir aquí la proposición de ley que presentaron, pues lo han tenido que traer vía moción. A vore, nosaltres no hem pogut, no. A vosaltres no es a donat la gana que ferem así el debat. Això és el que ha passat. Perquè nosaltres tenim una proposició de llei presentada. Una proposició de llei amb 44 pàgines, 45 articles, plens de mesures concretes sobre com garantir el dret de l'habitatge a tothom. Però vostès han vetat i se debat, han impedit que així es parlara d'aquesta proposició de llei. Perquè normalment el que fa el Consell és fer un criteri desfavorable, però després es ve així, es fa el debat, vostès voten en contra, nosaltres a favor, i au. Però aquesta vegada ni això. Aquesta vegada no han permès que es fera així el debat.
perquè no volien que quedara en evidència que vostès no fan res per a parar-li els peus a la banca. Perquè ara ja no poden dir que és que no poden. Ara es toca dir que no volen. Front a la nostra proposta, vostès l'únic que poden dir és que no volen parar-li els peus a la banca i no volen garantir el dret a l'habitatge per a tothom. Vostès han impedit el debat de la proposició de llei, que era una còpia, sí, una còpia del decret andalús per a garantir la funció social de l'habitatge. Però, evidentment, així, d'estratègies parlamentàries en sabem tots. I si no volen debatir via proposició de llei, doncs ho debatim via moció subsegüent. I el que debatim són el que demanem mesures per a que els pisos buits isquen a lloguer. Demanem que es penalitzi els bancs de les promotores privades que tenen pisos buits i no els estan traent. Volem, evidentment, que es posen mesures per a que els bancs no puguen desnonar a les famílies dels habitatges. Perquè, senyora Díaz, ja sabem tots que vostè no té problemes d'accés a l'habitatge, tots ho sabem, però n'hi ha milers de famílies al País Valencià que sí que en tenen. La consellera va anunciar fa un any i mig un ple extraordinari per a les famílies desnonades. I l'altre dia en la interpel·lació es va donar els números. Els números són que en un any i mig han aturat 15 desnonaments al País Valencià. 15. En un any i mig. També va anunciar que anava a posar a disposició 3.000 habitatges. Bé, doncs dels 3.000 habitatges, al final, a hores d'ara n'hi ha 52 habitatges per a famílies desnonades. Han hagut des de l'any 2008 40.000 desnonaments al País Valencià i la consellera diu que ha donat 52 habitatges per a famílies desnonades. I ha fet 20 convenis en ajuntaments. N'hi ha 542 ajuntaments i ha fet 20 convenis. I això és el resultat del pla extraordinari. 15 desnonaments aturats, 52 habitatges per a famílies desnonades i 20 convenis a l'Ajuntament. I això és el resultat del seu pla extraordinari, quan tenim, com he dit, més de 40.000 persones desnonades des de l'any 2008. Afortunadament tenim la plataforma d'afectades per la hipoteca, afortunadament, perquè aquests que vostès consideren terroristes i que per a nosaltres són herois de carn i ossos, ells són els que han aconseguit parar desnonaments, assessorar a les víctimes del seu terrorisme, que això sí que és terrorisme, expulsar a la gent de sa casa, i són ells els que han aconseguit mobilitzar i conscienciar i parar els desnonaments. No vostès, no la conselleria, és la plataforma d'afectades per la hipoteca la que està parant els desnonaments i posant mesures. La consellera no es preocupa en absolut de que els 500.000 pisos buits que n'hi ha al País Valencià puguen anar a joves que volen independitzar-se o puguen anar a famílies desnonades. No. La consellera, ella, se'n va a Finlàndia a vendre aquests pisos. En comptes de posar mesures per a que aquests pisos puguen tindre així un paper per a aquestes persones que no poden tindre accés, ella preferís anar-se'n, com si fos una comercial d'una promotora privada, a Finlàndia a vendre els pisos als finlandesos. Miren, senyories, sembla que vostès de la Constitució només es van aprendre el títol 2, el de la corona, perquè de la resta sembla que no en saben. Sembla que no s'han llegit ese article 47 que parla del dret a l'habitatge, o sembla que no s'han llegit tampoc ese article 128 de la Constitució que parla que la riquesa del país està subordinada i supeditada a l'interès general. Això és el que demanem nosaltres, que la riquesa estiga supeditada a l'interès general i que si un banc té pisos buits, evidentment aquests pisos buits han de ser per a famílies que no tenen accés a l'habitatge. Això és el que demanem des d'Esquerra Unida. Abans he dit que si es vol, es pot. Que si es vol, es poden prendre mesures contra els desnonaments i que si es vol, es pot plantar cara als bancs. Gràcies. El problema és que vostès no volen. Gràcies, senyora Albiol.